ampliació d'horaris. El servei hospitalari de dia de l'Hospital de Vinaròs amplia el seu horari de dilluns a dijous fins a les 5 de la vesprada i no fins a les 3 com fins ara, una mesura per tal de facilitar la conciliació familiar i laboral dels pacients amb patologies hematològiques que requereixen tractament de manera ambulatòria. Renovació urbana. A través de l'Ajuntament, Vilafranca està renovant diferents espais municipals. Entre ells destaca la renovació de la imatge del Saló d'Actes de la Casa Social, un espai històric del municipi que s'utilitza per a tot tipus d'esdeveniments, des de presentacions fins a projeccions de pel·lícules. Sant Antoni des de dins. La Santa Antona de Forcall continua innovant per tal de donar a conèixer aquesta festa declarada bé d'interès cultural immaterial. Ara, des de la confraria, s'ha impulsat un projecte innovador que uneix el Sant Antoni amb la realitat virtual. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimecres 13 de desembre. Comencem. L'Hospital de Vinaròs ha ampliat l'horari d'obertura del servei hospitalari de dia. Amb aquesta mesura es pretén facilitar als usuaris d'aquest servei l'accés al seu tractament, així com ajudar-los en la conciliació de la seva vida familiar i laboral. Així, aquest servei hospitalari oferirà de dilluns a dijous fins a les 5 de la vesprada i no fins a les 3 com ho feia fins ara. Des del centre hospitalari s'amplia un servei essencial destinat a pacients amb patologies hematològiques que requereixen tractament de manera ambulatòria sense necessitat d'ingrés hospitalari o tractaments de quimioteràpia, antibiòtics i transfusions. L'Ajuntament de Vilafranca es troba millorant diferents espais municipals. Entre ells destaca la renovació de la imatge del Saló d'Actes de la Casa Social. També l'Oficina de Turisme o el Col·legi Blas de Lagó són altres espais que en els darrers dies està treballant el consistori. L'Ajuntament de Vilafranca ha dut a terme diferents millores en els espais municipals. Algunes d'elles s'han realitzat al Saló d'Actes de la Casa Social, altres a llocs com l'Oficina de Turisme o el Col·legi Blas de Lagó. A la Casa Social s'ha canviat prou l'aspecte de l'espai amb la col·locació de diferents panells on es troba la taula principal. Per avançar, les millores que vam fer quan hi vagi la licitació, doncs, podien gastar en mobiliari o altres coses, i vam decidir gastar en mobiliaris. El principal que s'ha fet és, com tu veus, així a la Casa Social, l'han pegat una remodelació, han canviat els panells, ho han modernitzat un poc, i han ficat un armari, i després el que és el consultori, van canviar totes les taules de la gent que treballa dalt a les oficines, i a l'escoleta infantil s'ha fet també, se va canviar un armari que ens van demandar i unes estanteries. I a l'oficina de turisme també s'han canviat uns armaris que feien falta, uns armaris per a limpieza i un altre armari que necessitaven. Tal vegada el més destacat està la substitució de les cortines verdes per uns panells amb els logotips de l'Ajuntament de Vilafranca. Un canvi que ajuda a millorar la imatge de l'espai. Sí, ja portava molts anys i vam considerar, com així només se fa el cine, vam considerar de ficar algun poc més modern i més adequat als temps. Des de fa dues temporades, el Saló d'Actes acull també les projeccions de cinema a Vilafranca. S'ha aprofitat aquestes actuacions per a millorar el tancament de les finestres laterals que donen al carrer Costeres Heres. Hem ficat uns estors, també pel mateix, perquè com així se fa el cine, perquè no entra la llum, hem ficat uns estors que no són innocus perquè no entra la llum. Millores que s'unixen també a les que l'Ajuntament va dur a terme fa un temps en qüestions de so i imatge en este mateix espai. Sí, bueno, ja teníem el projector, teníem el sonido que dius tu en els micròfonos i la idea és de poder-la acabar d'arreglar tota. A l'històric edifici de la Casa Social de Vilafranca es troba aquesta sala que des de fa molts, molts anys és l'escenari d'una bona part de la programació cultural del municipi. És un dels espais que més s'utilitza. Aquí se fan molts actes i la veritat que necessitava ja un poc de remodelació. Cal destacar també el nou panell informatiu electrònic que s'ha instal·lat a l'entrada de les oficines municipals i que substituís el clàssic taulell d'anuncis. L'Ajuntament de Vilafranca ha invertit 11.600 euros per a l'adquisició d'aquests materials i el nou mobiliari per als diferents espais i instal·lacions municipals. S'ha comptat amb l'ajuda del Pla Avanza. La Santa Antona de Forcall continua innovant per tal de donar a conèixer la seva festa declarada bé d'interès cultural immaterial. Ara, des de la confraria, s'ha impulsat un projecte innovador que uneix el Sant Antoni amb la realitat virtual per tal de mostrar aquesta festa des de dins.
La cofraria de Sant Antonà de Forcall és una de les associacions que més socis ha aconseguit sumar any darrere any al poble de Forcall. Al voltant de 230 persones conformen aquest any la cofraria que treballa per a les pròximes festes de Sant Antoní, que començarà en el cap de setmana del 19 de gener. Bueno, la veritat que ara és una de les associacions fortes de Forcall, que n'hi ha diverses, i som uns 230, uns 230 persones, així que és una associació potent i esperem que siguis augmentant perquè la festa és de lo més significativa del poble i a veure si seguís creixent a tots els nivells. A l'assemblea, l'associació ha volgut tractar temes d'interès en els socis ara que s'apropen les festes de Sant Antoni, però també han dut a terme la presentació d'un nou projecte. Bueno, la Sant Antoni virtual ja és un fet més que un projecte. Avui era la presentació, faltarà encara pues, concretar la ubicació del material físic que per això, va ser el museu, per exemple, de la Sant Antoni, podria ser un bon lloc, però en tindre concret això i tindre el material pues ja serà el següent pas i quan vingui un turista de qualsevol de Forcall o de qualsevol altre lloc de la província o d'arreu, pues tindrà la possibilitat de veure com és la barraca a nivell real, diguem, o més paregut al que hi ha a la plaça, l'entorn de la plaça també, i ara algú ha fet una proposta que és molt bona, el que passa que el tema econòmic ens tira una mica per atràs encara, que és fer pues, la Sant Antoni en personatges animats a nivell virtual, però bueno, tot és bo. Aquest projecte digital ha assolit el suport econòmic de la Diputació de Castelló i s'estrenarà a les pròximes festes de Sant Antoni. Es podrà visitar a la sala d'actes de l'Ajuntament de Forcall. Sí, de fet el projecte està acabat, la primera fase, vaja. Ja tenim la barraca tal qual, tenim la recreació del poble, de la plaça, vaja, i ara pues, falta l'equip físic, el portàtil, l'ordenador i les ulleres que te permetisquen que estan a una sala qualsevol del poble o a l'oficina de turisme o on sigui, introduït per dins de la foguera, de la barraca, i també ens han dit, falta la música, falta el foc. Diu, bueno, és que tot això és un inici, la manera de finançar-nos al remat. Subvencions, quotes de socis i donatius, que és la manera de funcionar de qualsevol associació. Un projecte digital que brindarà una oportunitat única als turistes i veïns de viure les festes de Sant Antoni d'una manera molt especial. Jamones Alfredo Monfort de la Todolella és una de les 28 empreses de la província de Castelló que han aconseguit aquest mes de desembre la certificació de la marca gastronòmica Castelló Ruta del Sabor, un distintiu que identifica i diferencia a les empreses i entitats que amb el seu treball, passió i experiència fan de la gastronomia de la província una experiència única. Amb aquestes noves incorporacions, la marca ja suma a 472 empreses i entitats d'arreu de la província, entre les quals un total de 20 empreses i entitats són de la comarca dels Ports, les quals ja compten amb aquesta certificació. Enric Forner presenta l'exposició Fòssil sobre ceràmica a la sala d'actes de l'Ajuntament de Forcall. El membre de l'Associació Ateneu de Natura ha participat en aquest estudi que relaciona els fòssils de la nostra comarca i el voltant en la ceràmica més tradicional. Enric Forner ha sigut l'encarregat de portar a terme aquesta combinació tan interessant de la mà de l'Associació Cultural Ateneu de Natura. Una exposició que té com a eix central estudiar la relació entre els fòssils i la ceràmica. Bé, és una idea que intenta unir la ceràmica, que és una indústria molt potent, de fet, a la província com possiblement la indústria més potent que hi ha al País Valencià, en els fòssils. I com s'uneix això? Pues el nexe d'unió és l'argila. Detrás de tota la ceràmica està l'argila. Els rajolars, com aquelles preindústries que ho van muntar, rajolars, tallers de terrissers, a Traiguera, per exemple, fent cantes i continuen fent cantes. L'indústria de la ceràmica és una de les més importants a Castelló i la seva relació amb els fòssils no pareix tan estranya en el paper de l'argila. I quina relació tenen els fòssils? Pues, allà on hi ha molta argila és on se conserven els millors fòssils. Entonces, la idea ha estat fer unes manisetes on hem incorporat imatge de fòssils, dels fòssils del terreny. Això ho ha fet Juan Manuel Maura, que ens acompanya, és una tècnica un poc complexa, se fa primer una foto inversa, la imatge especular, i després se transfereix per un sistema de calor a una manisa especial que ja té una resina preparada.
A través d'imatges i fotografies, canviant els colors, es poden analitzar els fòssils de la nostra comarca i al voltant ja així relacionar-los amb la ceràmica que s'ha anat restaurant a la història. Uns fòssils que contenen diferents curiositats, segons explica Enric, en relació a la seva erosió al pas del temps. Per tant, cal partir d'unes fotos que tinguin molt bona qualitat perquè hi ha en la transferència sempre hi ha un poc de pèrdua. Què tenim aquí? Són tot fòssils castellonencs i són de dos conques sedimentàries. Uns són marins i uns altres són continentals. Els marins són d'aquí on estem, la conca que es diu del conca de sedimentària del Maestrat, que és una conca que va estar funcionant des del final del Juràssic fins a l'inici del Cretaci superior. Si en números redons, podríem dir, doncs, no sé, de 160 a 100 milions d'anys. Els fòssils que trobem avui per Forcall, per exemple. I després hi ha una altra petita conca molt singular i molt especial, que és de Ribesalbes. Allí va haver fa 10 milions d'anys un llac continental, que es va produir un procés molt estrany que ha permès que tinguem uns fòssils singulars. En el descobriment d'aquests fòssils del Maestrat i Ribesalbes s'ha pogut portar endavant aquest estudi i posterior exposició. Un dels primers jocs que podria fer la gent és cada fòssil, cada taulell que porta un fòssil, saber si és continental d'una conca o de l'altra. La majoria dels que hi ha són marins, alguns forcallats, hi ha tres espècies que s'han que s'han descrit al Forcall, per exemple, una caixeta allà, que a més a més està dedicada a un forcallar, a Casanova, Casanovall, i després n'hi ha dos eriçons que es van descriure també al Forcall. L'exposició es pot trobar a la sala d'actes de l'Ajuntament de Forcall i es va inaugurar el passat divendres 8 de desembre i es podrà visitar fins el dilluns 22 de gener. I en esports avui parlem de bàsquet i del bon moment de què passa l'equip cadet, ja que tanquen aquesta primera fase com a primeres de grup. Ens ho conta tot el nostre company Víctor Tena. Hola, Víctor. Hola, Alba. Entrem en el temps de l'esport per a parlar del club bàsquet femení Morella, que va tindre jornada completa de competició el passat cap de setmana. Van jugar els quatre equips partit de Lliga i les cadets guanyaven a Vila-real certificant la primera posició final en la primera fase de la competició. L'equip del club bàsquet femení Morella Cadet al nivell 2 ha estat primer de grup per davant del nou bàsquet femení Castelló i del club bàsquet Castelló. Els tres equips ja tenien garantida la classificació per a la Lliga Preferent que es disputarà després de Nadal. Club bàsquet Vila-real 33, club bàsquet femení Morella Cadet 69. Contundent victòria en un partit que al descans les morellanes ja guanyaven de 20, 10-37 i que al final del partit acabarien guanyant per el clar resultat de 33-69. Van jugar Carla, Ivana, Maria, Carme, Edith, Laia, Alba, Candela, Raquel i Clara. Esta victòria unida a la que van aconseguir el dimecres contra el nou bàsquet Castelló ha certificat esta primera posició final en esta primera fase de la temporada. En categoria Aleví, al nivell 2, l'Aleví Roig del club bàsquet femení Morella rebia la visita del nou bàsquet B a Morella i va guanyar per 3 punts de diferència. Club bàsquet femení Morella Roig 48, nou bàsquet B 45. Al descans el resultat era d'empat a 22 punts i a la segona part l'equip Morella acabaria guanyant per l'ajustat 48-45 en un partit trepidant que van jugar Júlia, Anna, Ainhoa, Aitana, Ivana, Valeria, Noelia, Àngela, Aroa i Vera. Per la seva part, el conjunt de l'Aleví Blanc al nivell 3 també jugava a Morella. Este partit va ser el divendres dia 8 i van guanyar per 7 punts de diferència en un partit en un tantejador molt baix, que el descans era de 6-9 a favor del nou bàsquet i que al final va ser favorable a les morellanes per el resultat final de club bàsquet femení Morella Blanc 22, nou bàsquet C 15. Van jugar Alba, Aixa, Balma, Mariona, Marta, Zoe, Juliana, Neus, Natàlia i Gràcia. I finalment l'equip Benjamí del club bàsquet femení Morella, també actuant com a local al centre esportiu Jaume I de Morella, aconseguir una clara victòria per 23 punts de diferència contra el club bàsquet Vall d'Uxó. Club bàsquet femení Morella Benjamí 43, club bàsquet Vall d'Uxó 20, un partit que les morellanes al descans ja dominaven per 23-7. Al final 43-20 a favor del club bàsquet femení Morella Benjamí, que va jugar amb Mireia, Emma, Anna, Ginebra, Vera, Berta i Ivana
Amaya i Alba. Per tant, este és el repàs d'una jornada molt completa, va ser l'únic esport que va tindre jornada normal de competició en el pont de la Constitució i de la Immaculada, el Club Bàsquet Femení Morella, amb estos 4 partits saldats amb 4 victòries a favor del Club Bàsquet Femení Morella. I en meteorologia destaca la baixada de les temperatures mínimes i que continuaran baixant demà de manera més dràstica. Ho veiem tot en l'espai del temps. Nosaltres acabem així per avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia són Esport Radio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Jornada de dimecres que s'ha iniciat molt ennuvolada, encara que els pronòstics indiquen que s'aniran obrint clars. Temperatures mínimes prou més baixes que les d'ahir, si bé no han estat fredes. Vents de certs comptant-se amb alerta taronja en esta jornada. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha marcat a Coratxà amb 5,1 graus. La màxima s'enregistrava a Vilafranca amb 20,5 graus. Per dijous s'espera un dia gris i amb opció de ruixats dèbils a la nostra zona. Baixada dràstica de les temperatures i vents forts de certs, també amb alerta taronja. Divendres seria més assolellat, amb pujada de les temperatures màximes i baixada de les mínimes. Novament, amb vent de certs.